Que llegistes, ja està bé. Estic molt disgustada amb vosaltres. Pensava que algú se n'adonaria. Res. A veure, mirem-ho. El juliol llegia un llibre on Paris sigui el protagonista. Al setembre llegia un llibre... De veritat que ningú es dona compte de que faltava el mes d'agost? Ah, us poso a prova i... Va, m'heu fallat. Estic molt disgustada. Sí, com sigui, el Velociraptor d'agost està a punt d'acabar i tinc moltes ganes de saber quines lectures heu escollit vosaltres i què heu llegit durant les vacances. Jo vaig escollir una versió adaptada en anglès de l'obra mestra de Scott Fitzgerald, El gran Gatsby. Tal com el seu títol indica, és la història d'un gran multimilionari que viu a Long Island, però del que ningú sap gran cosa ni dona tret la seva fortuna. La novel·la que té lloc als anys 20 és una crítica, entre d'altres, al gran somni americà, a la hipocresia de la societat, l'opressió de la dona i a les classes socials. Segur que heu sentit a parlar del gran Gatsby alguna vegada, ja que és una història que s'ha adaptat diverses vegades a la gran pantalla, la darrera protagonitzada per Leonardo DiCaprio. És per aquest motiu que vaig aprofitar per afegir aquesta lectura a la meva llista per la Booktubeathon 2018. Un dels reptes d'enguany era llegir i veure una història adaptada a la gran pantalla, i jo vaig escollir El gran Gatsby. La veritat és que ni l'obra ni la pel·lícula em va atrapar ni em va fer gaire el pes, així que me n'alegro d'haver llegit una versió adaptada i de conèixer per fi la història al complet del gran Gatsby, encara que al final de la història queden bastants interrogants, i en última instància depèn del lector decidir qui era en realitat el gran Gatsby.